Molt bé, Marc, i què ens pots dir de l'actual Diada de Catalunya? La Diada de Catalunya és l'11 de setembre i és important dir-ho que no es celebra una derrota, com moltes vegades es diu, sinó es commemora la lluita de tots aquells que el 1714 van resistir a una cruel guerra, no? Que el que passa és que hi ha una guerra de successió en el tro, ja que mor Carles II. Els catalans el que volen és que l'hereu sigui l'arxiduc Carles d'Àustria, a diferència de la proposta castellana, que és que sigui Felip V d'Anjou, que és un Borbó francès. Per què? Bàsicament perquè l'arxiduc Carles semblava que podia respectar més les institucions catalanes, que ja feia molts anys que estaven força, diguem-ne, estaven despreciades ja que no es convocaven, no? I per tant, contra aquest absolutisme, que és la figura borbònica del Felip V, aquí hi ha uns partidaris catalans que aposten per l'arxiduc Carles i que es signen clandestinament amb l'aliança de l'Haia, i això, aquest conflicte per la dinastia acaba desembocant també un conflicte global, i tot i aquesta inicial aliança d'aquests països europeus acaben cedint, acaben traicionant i abandonant els catalans, amb la qual cosa es queden sols contra l'exèrcit franco-castellà. I això acaba amb diferents derrotes, primer, per exemple, el 1707 al Mansa, i després finalment amb el setge de Barcelona el 1714 i posteriorment Cardona, i acaba molt malament, sobretot perquè, clar, acaba amb molta repressió, amb moltes morts i sobretot també amb el decret de nova planta, no? Que això significa la prohibició del català, l'anul·lació de les institucions catalanes, el Consell del Cent, la Generalitat, i bé, i conseqüència d'allò ens arriba avui dia també. I què va passar amb Catalunya des de llavors? Bé, van passar moltes coses, són molts anys, però durant el 18 hi va haver una certa prosperitat econòmica que va anar acompanyat d'un creixement demogràfic, i diguem-ne que en aquells anys van assentar les bases del que seria la gran industrialització catalana, que estava basada, com és ben sabut, amb el teixit, amb el comerç dels indianes, i això ja en el segle XIX ens podem situar un segle caracteritzat per les guerres, hi ha 3 guerres carlines, i serà en aquest moment on es dona el fenomen que coneixem com la Renaixença, que significa la cerca d'aquest passat idíl·lic medieval, i hi ha com un revifament cultural i literari que a mesura que ens anem acostant a finals del segle XIX s'acaba, diguem-ne, desplaçant o transitant cap al que és el catalanisme polític. Ja a finals de segle hi comencen a haver revistes i diaris escrits en català, però vaja, això anirà, diguem-ne, forjant aquest catalanisme polític que acabarà desembocant amb el que seria la Mancomunitat de Catalunya, en Prat de la Riba, però diguem-ne, tota aquesta millora, per dir-ho d'alguna forma, acabarà estroncat de novament, amb una dictadura, amb la dictadura de Primo de Rivera del 1923. I quants anys va durar aquesta dictadura? Va durar 7 anys, però van ser 7 anys eterns per lo que és el català i la cultura catalanes, perquè novament van ser prohibits els seus símbols, la llengua també va patir un gran retrocés, i vaja, com qualsevol altra dictadura, en tant que anul·la les llibertats individuals i col·lectives, doncs sempre és tràgica. Però també hi va haver la dictadura franquista, no? Com dius, hi va haver la dictadura franquista,
que va sorgir a través de la victòria dels rebels encapçalats per Franco, que comença el 36, després de guanyar en guerra, amb sang, a la república que havia estat votada pel conjunt d'Espanya i en particular a Catalunya. Va acabar de la forma tràgica amb l'assassinat del president Companys, per exemple, que 2 anys abans de l'aixecament havia proclamat la República Catalana, i això, i després ve la història fosca, no? de lo que és el franquisme, fosca i llarga, perquè acaba quan es mor el dictador. Per tant, bé, és un moment difícil, però bé, Catalunya previu. I ara, per acabar, ens podries dir alguns fets de la història més actual de Catalunya? Bé, recentment realment hi ha hagut dates molt rellevants, però crec que s'entendrien millor si ens situem en el context a la sentència contra l'Estatut de Catalunya, que després de ser retallat diverses vegades, malgrat això, va ser votat en referèndum i acceptat per la població catalana, però el 2010 el Tribunal Constitucional el va retallar, amb la qual cosa va generar una gran frustració que, acompanyada de la crisi econòmica del 2008, així com de les mobilitzacions a moltes places el 2011, on s'exigia més democràcia, doncs tot això va acabar que molta gent veiés que l'única solució per la millora de les seves vides, del país, i en el fons, d'alguna forma, fins i tot per la millora d'Espanya mateix, és la independència de Catalunya. I llavors, com a data més rellevant, sens dubte és l'1 d'octubre del 2017, on milers de catalans pacíficament van fer alguna cosa tan normal en una democràcia normal, com és votar, en referèndum sobre la independència de Catalunya, però l'estat espanyol, com que té aquestes anomalies democràtiques, va colpejar indiscriminadament la població indefensa, i tot això va acabar amb molta repressió, tant a nivell polític, amb actuals presos i preses polítiques i exiliats i exiliades, i també amb centenars de persones de la societat civil. Jo crec que la data que desencadena altres dates fonamental és aquesta, i també, tot i aquestes derrotes, diguem-ne, temporals, també és la data que va sembrar la llavor de moltes altres victòries que vindran. Doncs moltes gràcies, Marc, per acompanyar-nos avui i per voler ajudar-nos a entendre una miqueta més la història de Catalunya. Ha estat un plaer. I a vosaltres us recomano un altre cop seguir-me per Instagram i a la llista de Spotify, i ens veiem en un proper vídeo. Adiós, en català, adeu, fins la propera.